Neva amb intensitat a totes les cotes de Masella. Això és una bona notícia perquè neva i això vol dir que l'hivern s'allarga, però és una bona notícia sobretot perquè al mateix temps que neva a Masella està plovent a la resta de Catalunya i feia molta falta. Avui és dissabte 12 de març i això ha de continuar així encara uns dies més. Bon dia de matí, feliç nevada, feliç llevantada. Fem un viatge en el temps, de dissabte passem a dijous, després de la nevada del cap de setmana hi ha hagut una mica de tot. Hi ha hagut una mica més de neu, hi ha hagut vent, hi ha hagut pols del Sàhara en suspensió i ara mateix tenim una visibilitat complicada avui a Masella. Amb tant de moviment, Eloi, volem saber què ens depara el futur, quin temps farà els propers dies. Hola Anna, doncs a veure, el temps aquests dies encara serà canviant, tornarem a tenir nevades, però clar, ara que tenim neu potser també és important una mica de sol per poder-la gaudir i la idea és que aquest cap de setmana tindrem alguna estona de sol, ara t'ho explico. Les pròximes hores, però, encara s'esperen ruixats amb neu a partir de 1.800 metres. La bona notícia és que la temperatura anirà baixant aquest cap de setmana i la cota de neu se situarà entre els 1.500 i 1.600 metres. Dissabte, amb núvols, però també amb algunes clarianes, i en principi sense precipitacions, o en tot cas amb algun ruixat passatger poc important. I diumenge, el matí serà més o menys semblant, amb núvols i clarianes, però la idea és que es vagin nuvolant ràpidament i que acabem tenint ruixats de neu a partir del migdia i tarda sobretot. La cota de neu diumenge al voltant d'aquests 1.500 metres que dèiem, i el vent en respectarà bastant, en tot cas bufaria a les cotes més altes. I la setmana que ve? De moment veiem que la borrasca continua situada més o menys al mateix lloc i alguns models encara ens preveuen precipitacions i nevades importants. No sabem què acabarà passant, però sí que se'n suma que continuarà nevant. Doncs moltes gràcies, Eloi, moltes gràcies a tots vosaltres i esperem que el març ens segueixi portant molt moviment, moltes nevades i molt bones esquiades a Masella.